Què tal, com anem? Benvinguts al Dia Esports, dimecres de bàsquet, dimecres de parlar del que més ens agrada, però amb una excepció. Avui li hem donat festa al Carlos Tobalina. De fet, la setmana vinent també el tenim de Campionats d'Espanya. Ja sabeu que forma part del cos tècnic del Joventut de Badalona i aquesta setmana hem dit què és notícia. Hi ha moltes cosetes, però sobretot n'hi ha una, i és que hi ha un equip sènior que a aquestes alçades, encara amb 3 jornades per disputar-se, un meset, com aquell que diu, perquè s'atura la competició aquest cap de setmana, ja sap què farà la temporada vinent i no és res més que pujar de categoria. Per això avui tenim el seu entrenador, a part de moltes altres coses, com és el mite Òscar Andreu. Què tal, Òscar? Com anem? Molt bé, perfecte. Moltes felicitats perquè ets l'entrenador d'aquest sènior B femení del Club Bàsquet Samà, que aquest cap de setmana heu certificat l'ascens. Dic certificat perquè quan un ho fa tan abans d'acabar significa que la trajectòria era molt bona, que d'alguna manera era la meta que ja hi havia sobre la taula, però després falta certificar-la i aquest cap de setmana ha estat el dia D i l'hora H, Doncs sí, gràcies Xavi. Realment estem molt contents i que hagi arribat ja ens deixa més tranquil·litat. Molt bé, ets l'entrenador del sènior B, però a part ets el director del club i fas moltíssimes més coses, d'alguna manera sempre amb la S al pit, Exacte, és la meva trajectòria, m'hi dedico, per tant el que li calgui al club. Molt bé, contents? Molt contents. O era una obligació que gairebé no us permet ni gaudir-ho perquè, clar, heu estat molt superiors a molts equips, també. Hi ha de tot, evidentment, la temporada és molt llarga, jo crec que quasi tot és molt positiu, perquè al cap i a la fi l'ambient ha estat molt bo, tenia molt clar l'objectiu, el tenia clar tothom, i això crec que és clau, i llavors els resultats anaven arribant. Tot i que bé, la segona volta sempre és bastant més complicada, la veritat. Molt bé, de seguida veurem imatges d'això, però abans, ja que arrencarem amb bàsquet femení, dic, deixem que toquem la Copa Catalunya, que per alguna cosa aquest any estem xalant tots precisament amb el sènior A d'aquest Club Bàsquet Samà, on el 99% de les jugadores també han passat per les ordres de l'Òscar Andreu i on ara Rubén Tenor les està tenint en aquesta Copa, que l'any vinent serà Supercopa. Però abans, marcadors del cap de setmana. Per cert, aquells que no ho hagueu vist, ja sabeu que teniu penjat el Zona Mixta al web, a canalblau.tv, on les protagonistes d'aquesta setmana són precisament les jugadores o part de les jugadores, part de la representació del vestidor d'aquest Club Bàsquet Samà, d'aquest sènior femení, que és cert que esportivament han cadenat una ratxa no massa bona, són 4 derrotes seguides, la darrera a pista del Joventut Les Corts, 47-44, però que evidentment està fent una temporada com per gaudir. Patir, però també gaudir, ho està sabent fer, de Copa Catalunya, la màxima categoria del bàsquet català. Una Copa Catalunya que ha tingut, a part d'aquest Joventut Les Corts 47, Samà 44, aquests marcadors: Premià 43, Roser 57, segurament el gran partit del cap de setmana també, CC 74, Granollers 52, Joventut L'Hospitalet 55, Prat 41, Draf Gramenet 70, Safa 54, Tordera 1 i Girona 72, Tarragona Bàsquet 63 i Igualada 5-8, Manresa 5-1. L'Igualada és el proper rival de les semistes aquest cap de setmana no, però dilluns sí, dilluns 1 de maig, cap de setmana llarg, però sobretot dilluns festiu, amb partit pel Club Bàsquet Samà, que disputarà el darrer partit de la Lliga a casa, encara n'hi quedarà un altre, serà, repeteixo, aquest proper dilluns a la tarda. La classificació amb el Roser líder i campió 22, el Manresa està amb 19 victòries, Tordera i Girona 17, el Samà l'hem d'anar a buscar amb aquest balanç d'11-13 a la classificació, el mateix que Joventut Les Corts i Tarragona. En la zona baixa estan amb 5 victòries Granollers, amb 4 Safa Claro. I ja que aprofitem que tenim el director també del Club Bàsquet Samà, perquè facis, si vols, un titular, un apunt també del partit, o si vols, més enllà del partit, de com estan en la temporada i de com trepitgem ara aquest moment on les coses no estan anant tan bé i hi ha molts partits igualats que se'ns estan anant per detalls. Bé, el que hem de dir és d'aquest equip que estem totalment orgullosos de tot el que han fet, de la seva trajectòria, dels anys que porten juntes i del moment també. Està a Copa i està a la classificació i tot el que s'ha guanyat i el com s'està guanyant, jo crec que podem estar més que orgullosos, amb un equip de la casa, format des de ben petites, i res, aquest cap de setmana hi ha dies que la pilota costa més entrar, no trobes el fil al partit, i tot i així competim a casa Joventut Les Corts, que és un equip mite de Copa Catalunya. Clar, jo penso que el gran mèrit ara mateix és que potser s'hagin pogut guanyar el dret a poder-s'ho pagar 4 partits seguits i que no això s'hi oposi veure perillar la categoria. És que aquest és el gran mèrit. Així
o sigui, la temporada és tan borrada de bona que fins i tot tenint aquest sotrac en el tram final estem tranquil·les i podem seguir jugant, no?, cada partit, doncs perquè al final estem parlant d'això, que els partits es decideixen per aquells 4 tirs lliures, per aquella pilota recuperada o per aquell encert en un llançament final. Estan tots a cara o creu. Sí, totalment. Són partits igualats, sí que hi ha 4 equips per dalt que tenen plantilles superiors, però tot i així es poden competir, guanyar, i aquesta segona volta nosaltres hem competit contra tots ells. Per tant, contentíssims. Escolta, has vist el Zona Mixta? Abans que deia la gent que té deures, és xulo, és divertit perquè parlen més enllà de la pista, que sempre les veiem amb la màxima concentració, a més corrent com a boges, defensant, amb el ganivet entre les dents i veure-les una miqueta més tranquil·les, alliberades en un context que tampoc és habitual en elles, no? Un escenari com és un estudi de ràdio reconvertit a plató de televisió. L'has vist o no? Sí, totalment. Va ser divertit, ho vas fer tu molt bé, Xavi. Ens hi vas treure informació, elles es van sentir molt còmodes i són tal qual les van veure al Zona Mixta. Naturals i bones noies. O sigui, per tu reconeixibles, no? Tu que les coneixes de veritat a la pista i fora de la pista, reconeixibles la Laia, la Mireia, la Gemma i la Marina, no? Totalment. Molt bé, doncs eren la representació d'aquest sènior femení del Club Bàsquet Samà. Ara sí, ja que estem en bàsquet femení, passem i la resta de marcadors del cap de setmana són aquests. De tercera catalana, ja sabeu, hi tenim 2 representants, un al grup 4, el Roquetes, que va perdre 37-64 davant del Sant Boi, l'altre al grup 8è, li estan anant millor les coses a Vicky Marcos i el seu Bàsquet Ribes, 60-43 davant del Valls. I a territorial, començo per baix. Club Nou Bàsquet Vilanova 61, Bàsquet Molins 44, Castellbisbal 53, Bàsquet Sitges 48 i no per contundent deixa de ser menys notícia que aquesta victòria de 90 es diu aviat, del Samà a pista del Roquetes li acaba donant aquest ascens matemàtic al sènior B, que entrena l'Òscar Andreu, el nostre protagonista, i que, com dèiem, d'alguna manera rubrica aquest projecte que naixia ja, la territorial és la darrera categoria que tenim en bàsquet femení i que farà que l'any vinent, suposo que la majoria d'aquestes jugadores, les que continuïn, les que no pugin al primer equip, les que no tinguin projectes de vida diferent, que també estem en aquest moment de tot plegat, les tinguem a tercera catalana. Que no és poca cosa, perquè l'altre dia també ho comentava amb elles, el salt, Òscar, és abismal entre tenir l'equip de màxima categoria que tenim a la comarca, Copa, és un sènior femení, però després, Solar a primera, Solar a segona, a tercera, 2 equips, però n'hi ha un que perdrà categoria, com és el Roquetes segurament, i després estan tots aquests derbis que són xulos, però que són a territorial, no? Que són a l'última. Doncs sí, la veritat que sí. S'ha de treballar més al bàsquet femení, està clar. Nosaltres hi apostem, tractem igual una secció que l'altra i intentem, sabent la dificultat que hi hagi més nenes jugant a bàsquet, potenciar-ho des que són ben petites. I al final, doncs bé, ens van pujant i per això anem tenint jugadores de bon nivell i quantitat també. Què me'n pots dir del partit? Suposo que poca cosa, perquè el Roquetes aquest any li està costant molt, encara no ha guanyat, de fet, en aquesta temporada, i vosaltres el que és notícia és que perdeu, que també heu perdut, és a dir, també sabeu el que és, però gairebé no ha passat mai, en aquest cas és una victòria, ho diuen les imatges, i evidentment la fredor dels números, el primer quart ja és un 2-34, i després la diferència va increixendo fins a aquest 14-104, que fa fins i tot de mal dir i de mal explicar, Sí, primer perquè és un club de la comarca, amic, i que ha patit moltes dificultats i estem en realitats i moments totalment diferents. Llavors, quan et trobes a la pista i la realitat de cada equip és tan diferencial, doncs el resultat al final es veu palès així. Com es prepara un partit d'aquest estil i sobretot com es desenvolupa quan veus aquesta gran diferència? Què és el que transmets? Quin és el missatge que dones? Tampoc vols, és a dir, no us passeu el partit fent passes per sota les cames i tirant des del mig del camp, no va d'això, no va de perdre el respecte, però alhora una ha de fer la seva, no? Perquè ha d'aprofitar els 40 minuts com a mínim per seguir entrenant, progressant, jugant, competint. Al final és seguir la línia de tot l'any, és ser realista amb el que ens trobem i ser realista amb la nostra feina. Nosaltres tenim una feina feta, no d'aquesta setmana, sinó de tot l'any, i és seguir-la fent. Dona igual que tinguem davant, ja és un respecte per nosaltres mateixes, que estem treballant des de fa mesos, doncs seguim fent el mateix. Què dius per això? Com a entrenador, quin és el missatge? Quan pares, quan hi ha un temps mort, quan hi ha un entrequart, quan hi ha... Doncs bé, hi ha algun moment del partit que es torça, el guió. Hem de seguir fent la nostra feina i el deixem de fer perquè, clar, ens trobem en una situació que no estem acostumats. Llavors, tornem a reconduir la línia que havíem marcat, no?
I res més, simplement felicitar-les perquè seguim treballant tot allò que havíem parlat. I res més, no pots dir res més als temps morts, simplement doncs, si elles volen dir alguna cosa i que arribi al final del partit i res, i estar contents perquè matemàticament ja teníem l'ascens. T'ho deia abans, ho vau celebrar molt o no massa perquè ho veieu molt clar? Doncs, sincerament, no vam celebrar en gaire. Evidentment, per dintre tothom sí, però durant el partit ja ho tens molt clar. Abans del partit podia ser bastant el resultat que guanyéssim, però clar, al final s'havia de plasmar, al final és un 5 contra 5. Un cop es desenvolupa el partit, doncs clar, no hi ha aquell partit ajustat que et costa, que guanyes i que llavors es desferma l'alegria pel partit, perquè puges, per com puges, tot plegat, no? Va ser més tranquil. Nosaltres ja en parlem sovint, per tant sabem exactament com va, però segurament a casa potser no tant. Explica'ns com és aquest sènior B del Club Bàsquet Samà, tenint en compte que a la comarca i fora d'ella hi ha molts sèniors que tenen fins i tot molts veterans o veteranes, n'hi ha d'altres que tenen mescla i n'hi ha d'altres que gairebé són un júnior que ha fet un passet més. Explica'ns quina és l'esquelet d'aquest equip. Bé, nosaltres, és com filosofia ja del club, volem un equip jove, jugadors que passen de júnior cap a sènior, que no tenen el pas amb el sènior A, que volen seguir jugant. Clar, és que no és un pas qualsevol, amic. És el que dèiem, és que vas a Copa, Sí, hi ha una dificultat afegida. I ja no és només Copa, podria ser primera catalana, podria ser segona catalana, també és les jugadores que composen el sènior A, que tenen un nivell, són joves, no pleguen, continuen i volem que sigui així perquè hi ha un equilibri molt gran dintre d'aquest sènior A. I les del sènior B volem aquesta joventut que vagin formant-se, també el salt de júnior a sènior, qualsevol categoria sènior és un pas, un salt, i realment els jugadors es fan dels 18 als 22 anys, per tant veurem com es desenvolupen, i després també tenir 2, 3, 4 jugadors que tinguin ja una mica més d'experiència i que ajudin amb aquesta joventut a saber estar, a explicar com funciona la categoria, aquest salt de júnior a sènior, ens ha anat perfecte, n'hem tingut i s'ha notat. Perquè l'objectiu d'aquest sènior B exactament quin és? L'objectiu... Quan el creeu, quan decidiu tirar-lo endavant, igual, després hi ha una pregunta satèl·lit a tot això, que és per què no abans i per què no està consolidat ja, en una categoria més acorde, per exemple? Bé, primer de tot, que pujar és molt difícil. Sí. Pots tindre la millor plantilla, inclús, no dic que tinguem la millor plantilla, tot i que la tenim molt bona, pots tindre la millor, has de fer molt bé les coses per pujar, perquè moltes vegades va de detalls dels partits puntuals, crucials, arbitratges, que t'entri la pilota, lesions, i s'han de fer molt bé les coses. Llavors, no hem tingut la sort aquests últims anys d'haver pujat. Sí que és veritat que aquest equip es reconstrueix fa un any, al juny, amb una fornada que pujaven joves, mantenint, com deia, unes jugadores veteranes, i que ens marquem com a objectiu de forma molt clara, primer, que això engrani tot, i després, com a segon objectiu, un cop fet l'equip, pujar de categoria. I res, i aquest any s'ha donat. S'ha donat que ha conjuntat tot i que hem tingut la sort de no lesions, de fer un treball com a club, penso, molt interessant, perquè evidentment no ens quedem amb la plantilla només del sènior B, sinó que ens ajudem inclús sèniors A, com una Maria Hernández, que li serveix de trampolí per fer el salt amb el sènior A com a fitxa, de les U18, que també ens han reforçat durant tota la temporada d'entrenaments, partits. Per tant, al final és un treball de club i l'hem concretat amb el sènior B. Molt bé, d'aquests 20 partits que porteu disputats, 19 victòries, una derrota, quants diries que us han exigit al màxim? Independentment que després hagueu guanyat de 15, de 20, o que hagueu fins i tot perdut aquell partit, quants diries han estat de màxima competició, de màxima intensitat? Si repasséssim tot, us porteu sorpreses, perquè la primera volta contra equips segon, tercer, quart, amb plantilles, cinquers, inclús plantilles molt bones, molt fortes, són partits que no han tingut problemes perquè s'han trencat amb el segon quart. Per això et deia que més enllà del marcador jo volia, tu com a entrenador, quina sensació has tingut de dir no, és que encara que haguem guanyat de bastant al final, com molt bé deies, s'ha trencat el partit, no, són partits competits, no? Quants dels 20? Dels 20, potser 5. 5, et diria 5. 5, de 20. Sí, i t'ho dic així de forma ràpida, no? Sí. Que realment ha estat competit el partit sencer, de principi a final, amb dificultats, amb un partit clau, que és a casa dels Molins. Allà es podria haver torçat tot a nivell de classificació, perquè és la segona volta, tothom apreta, i tots els equips ens han ficat més dificultats que la primera volta, on els equips, hi havia un moment, no entenem per què nosaltres,
amb plantilles molt bones, ens deixaven el partit per nosaltres i al final marxaven de 20-30 contra grans plantilles. Clar, igual ha de ser 50% us deixaven i 50% forçàveu vosaltres a que us deixessin, no? Potser fèieu aquest canvi de marxa que els altres no podien enganxar, o teníeu més rotació, o més igualtat fins i tot entre dues unitats, o el que sigui. Sí, segur. Nosaltres som 40 minuts que difícilment baixem el llistó, i a la segona volta també el que ens ha passat, perquè tot és una mica més just, és que els altres equips, evidentment, són més sòlids, i que nosaltres, vulguis o no, hi havia una distància en la classificació, teníem l'objectiu tan clar que al final ho vèiem, que estàvem molt a prop, però que no teníem, i que podíem perdre alguna cosa que tant anhelàvem i que tant volíem aconseguir. I quan tens alguna cosa a perdre, és diferent que els altres equips que, intentem guanyar líder, intentem, si tenim sort, que caigui de la nostra part i no tenim tanta pressió com nosaltres. I per tu, a nivell personal, per l'Òscar, un entrenador d'elit, ja ho dic jo, que ell no s'ho diria, però que ha entrenat en categories molt top, haver d'entrenar, per exemple, no ho dic com un càstig, és a dir, que com a club decidiu que Òscar Andreu es fa càrrec d'aquest sènior B a territorial, què tal l'experiència per tu? Jo encantadíssim, fantàstic. Sempre, al final dona igual la categoria on estiguis i el nivell, la qüestió és que responguin. I l'equip ha cregut, ha comprat el missatge i només puc parlar bé d'elles, que al final les línies que s'han marcat les han volgut complir, i per això l'entrenador, si té això, ja està satisfet. Si venen les victòries, millor. Si t'has marcat un objectiu i el compleixes, doncs excel·lent. Molt bé, i de cara al futur, a mitjà o llarg termini, entendries que el pas natural, tenint en compte quina és la filosofia del club, com està funcionant, encara que les que estan a dalt són moltes i bones, i com molt bé deies, volen seguir jugant també totes elles, el pas natural seguia que anessin fent, que anessin les jugadors que aquest any han aconseguit l'ascens, que fins i tot venen de l'18, que anessin arribant a aquest primer equip, no? Bé, això més se sap, ja t'he dit, dels 18 als 22 més o menys es va quadrant tot i ha de quadrar en dues opcions. La primera és que hi hagin vacants a dalt i més sabem, tu deies, tipus de vida, treballs, se'n van, etc. O que no vulguin seguir, pel que sigui, i que hi hagin vacants i després que aquestes jugadores joves vagin agafant aquesta experiència. I tercera catalana ens ajuda, la veritat, perquè hem vist partits a la tercera i canvia. Allà et trobes ja equips sòlids des del primer dia i juguen 40 minuts des del principi fins al final, amb la qual ja et fa tindre i agafar una maduresa que a territorial nosaltres sí que ens hem mantingut, però no ens ho hem trobat davant a cada partit. És a dir, que com a club l'objectiu és donar continuïtat, no? Això totalment. Començant per tu o no? Bé, ara estem parlant com encaixaran tots els entrenadors, els equips, i al final una peça mou totes les peces, per tant no cal concretar res. Molt bé, i què tal, per cert, quan aquestes noies que tu tenies pujaven a reforçar el primer equip o omplien alguna fitxa, què tal aquesta sensació de que, estic completament d'acord amb això que dius, sigui a la categoria que siguis, el pas de júnior a sènior o de juvenil també a amateur, que passa i que té aquesta nomenclatura en algun altre esport, és abismal, és a dir, semblen altres esports, però si a sobre el salt és en una Copa Catalunya, és a dir, quan havien d'anar allà, després quan et tornaven a l'entreno, què et deien? O quines sensacions tenien? Bé, és la funció de l'entrenador no deixar-les que relaxin o... No, realment les que han anat a ajudar, que han reforçat també el sènior A, doncs ho han fet això, com a ajuda cap al sènior A. Encara els hi queda un pas i per elles és un aprenentatge i un més a més que tenen, tot i que saben on és el seu lloc a dia d'avui. Jo tenia molt clar que volia parlar de l'ascens d'aquest equip i no volia marxar cap a una altra banda, però sí que és veritat que em queden 2 minutets, 1 minutet i escaig, i vull aprofitar que et tinc aquí per fer una miqueta de visió general de com estan en la temporada, el Club Bàsquet Samà, perquè de moment el sènior B femení puja, aquest ja està certificat, el sènior A jugarà Supercopa, que és veritat que és un any molt estrany amb reestructuració, però és una categoria on mai abans, és la primera vegada, mai abans hi haurà estat, i després hi ha el sènior masculí, que està fent una temporada espectacular també, el B també, però ara vaig amb el sènior A, que el proper partit és a Pista del Prat, i si guanya, puja ja, a Copa. Doncs ho has dit, deixa'm que convidi a tothom, samistes, vilanovins, garrafencs, a tothom que li agrada el bàsquet i que vulgui veure i participar d'intentar-ho, almenys intentar-ho, portem tot l'any, quasi tot l'any primers, i és partit clau
si es guanya és matemàtic, ascens a Copa, i si no, doncs encara tindrem de marge un partit. A 2 jornades vistes, si no m'equivoco. Lo d'acompanya'ns no ho dius per dir, perquè esteu arrencant ara una campanya, per dir-ho d'alguna manera, una iniciativa per acompanyar l'equip, no? Sí, muntarem un autocar. Amb bus, al Prat. Això mateix. Jo he agafat el Dani Ximera i dic, després aneu a sopar por ahí també, que això sempre fa una miqueta més de caliu. És veritat que s'haurà de guanyar, i és la pista del Prat, però si es guanya, es guanya. En tot cas, més enllà d'aquest partit, quina passada d'any, no? Pot acabar sent un, no vull dir-li històric, perquè al final ens omplim la boca sempre d'aquest qualificatiu, però pot ser un any espectacular, Bueno, evidentment, si pugen com a club, secció femenina, secció masculina, Copa, Supercopa, si no s'arriba igualment al projecte amb Adrià Pinyol, està creixent, cada dia porta només 2 anys i només ha fet que créixer. Per tant, passi el que passi, molt contents. Tot treball de la casa, amb entrenadors de la casa, per tant, al final és recollir els fruits dels últims anys, no? Al final es veu reflectit tot amb els primers equips. Tot és un transcurs, és un camí, hi ha moltes pedres pel camí, de tot tipus, però al final, bé, quan aconsegueixes coses d'aquestes, doncs satisfets. Molt bé. Òscar, ara m'has de deixar, tirarem la publi i haig d'acabar de repassar tot el que ha donat de si el cap de setmana, on, per cert, veurem imatges del sènior masculí del bàsquet Samà, però també del Sitges, que també està líder, i és que la temporada pot ser xula. Hi haurà pedres pel camí, com deia l'Òscar, perquè segurament no ens escaparem d'alguns descensos, però sí que és veritat que l'any està sent prou bo, després hi posarem notes. Òscar, gràcies per venir, a seguir currant. A més, com deia aquell, se avecinan notícies en el Club Bàsquet Samà, tranquils que no tornen a canviar el logo, el coloret és molt bo. T'agrada l'escut nou o no? Sí. Us ho pregunto a tots els que veniu, Sí, perquè té un motiu i ja tothom des de lluny veu que la S és del Samà. Molt bé. Òscar, fins ara, que vagi molt bé la temporada, el que queda, i a gaudir-ho. Gràcies a tu, Xavi. Som-hi, tram final del Dia Esports d'avui, va. Centre Mèdic Fedear. Red Bar. Fisiolab. Total Esport. I Frankfurt El Sortidor patrocinen el Dia Esports. Com dèiem, hem de repassar la resta del cap de setmana. Hem fet molt bàsquet femení, però ara marcadors de bàsquet masculí i encara un parell de partits. Compte amb el Ribas, perquè va tornar a perdre, ho havia fet, recordeu, contra el Farlau ara fa uns dies, i aquest cap de setmana 54-63 davant del Monjos. El sènior masculí del Samà, en canvi, va guanyar Torreforta 70-53 i, torno a dir un cop més, es queda a match ball ja per celebrar l'ascens matemàtic a Copa. A segona catalana, Sitges 73, Navàs B 71 i a tercera catalana, Bàsquet Sant Boi B 54, Roquetes 72. Marxem a veure imatges d'alguns d'aquests partits i en concret d'aquesta bona victòria del Club Bàsquet Samà davant l'ADT Torreforta. L'equip tarragoní és un equip de la zona mitja baixa de la classificació, però que ni molt menys va donar el partit per vençut en cap moment. De fet, el Samà no és fins al tercer quart, que això sí, no és que sigui un tercer quart, és que és un recital de 10 minuts dels d'Adrià Pinyol. Deixen el partit vist per sentència. Abans, bona arrencada de partit, molt d'encert en la línia de 3. El Samà comença amb un parcial d'11-2, però d'aquests 11 punts, 9 són en forma de 3 triples, a més de 3 jugadors diferents, per tant, arrencada espectacular. Sí que és veritat, però, que ja en el tram final del primer quart i durant tot el segon hi ha una bona reacció de Torreforta, que també troba, sobretot a partir de l'encert de Marc Chávez del seu dorsal 12, la resposta en anotació. El parcial del segon quart és 15-21 i el partit arriba al descans gairebé empatat, d'1 guanyava només l'equip d'Adrià Pinyol, però clar, a partir d'aquí, tercer quart. Com diuen els entrenadors, quan es decideixen els partits, els equips grans gairebé sempre fan aquest passet endavant en la sortida de bastidors i el parcial és esfereïdor perquè és en total de quart 27-7. Però és que si deixem al banda el 0-5 amb què acaba el parcial, estem parlant que el Samà li endosa un 27-2 a Torreforta en aquest tercer quart, amb Ivan Trenado, Sergi Liao, Arnau Carreras, i hauria de seguir dient noms perquè realment el tercer quart és coral i són 10 minuts d'altíssim nivell, en defensa també en atac, i el partit queda sentenciat en l'entrada d'un darrer quart, on les coses ja van intercanvi de cistelles aquí, intercanvi de cistelles allà, i la victòria es queda al pavelló Isaac Galve d'un Samà que ara li treu 2 triomfs al segon classificat. Aquesta setmana més el Pallejà ha caigut també, per tant també perd
aquesta condició de primer perseguidor i ara queda en solitari com a segon al Prat i torno a dir que el proper partit del Samà, no aquest cap de setmana, sinó el següent, és a pista del Club Bàsquet Prat i que el club ha organitzat un viatge, una iniciativa per acompanyar l'equip perquè si guanya l'equip d'Adrià Pinyol serà ja matemàticament, i a falta de 2 jornades, nou equip de Copa Catalunya. Temporada majúscula excel·lent dels vilanovins que no van fallar en aquesta darrera cita a casa, a 70-53, encara queda algun partit. I com dèiem, també volíem veure un altre partit, i aquest té més història de la que podria semblar, perquè a Pinsbens s'enfrontaven Bàsquet Sitges, líder, contra Navas B, cué. Sobre el paper, els d'Edu Pinheiro no havien de tenir cap problema, però clar, tot això sobre el paper, i amics, per sort o per desgràcia, jo crec que sóc dels que pensa que per sort el bàsquet té moltes coses més. Arrenca el partit amb els Sitges prement l'accelerador, amb cistelles fàcils, diria, fins i tot després de rebots ofensius, això donava segones oportunitats, i un encert des de la línia de 3 espectacular dels d'Edu Pinheiro, gran sortida, amb un Oriol Camproví anotant 3 triples dels 5 que va fer el Sitges en l'arrencada, 23-17 al primer quart. Al descans el Sitges guanyava de 9, però el que dèiem, et relaxes una mica, el Navàs no hi té res a perdre, és un equip a més amb esperit que ho va intentar sempre al llarg dels 40 minuts i compta perquè amb un parcial de 0-17 en el tercer quart, el Sitges passa d'anar guanyant de 8 a perdre de 9 i, per tant, a complicar-se de veritat la vida si no volia deixar escapar una victòria que ara mateix és la que el permet comandar la classificació a segona catalana. Afortunadament, els d'Edu Pinheiro ja en el tram final d'aquest tercer quart es tiren del carro Bustos, també un triple una altra vegada de Camproví, el Sitges torna a posar les coses allà i en l'arrencada de darrer quart diuen aquí no volem ensurts, aquí ho volem matar, parcial de 12-0 en l'arrencada de l'últim període i la victòria que es queda a Pinsbens, malgrat una última embranzida, una altra vegada d'aquest sènior B del Samà i del Navàs, que va deixar molt bona imatge, sobretot per caràcter i per personalitat a Pinsbens. 73-71, el Sitges segueix com a líder d'aquest grup a segona catalana. L'objectiu del club, sí o sí, entre cella i cella, l'ascens de categoria. Rematem el cap de setmana amb la resta de partits que ens queden per repassar de territorial. A territorial A, Viladecans 70, Samà B 58, Santpedor 45, Cubelles 84 i Club Nou Bàsquet Vilanova 65, Casal B 56. Això a territorial A. A territorial B, el Roquetes descansava, el Sitges va jugar i guanyar 73-55 davant del Gelida. Avui no tenim temps per més, gràcies per acompanyar-nos. Una vegada més hem començat i acabem amb felicitacions pel sènior B femení del Club Bàsquet Samà, que entrena qui avui m'ha acompanyat, l'Òscar Andreu, perquè ja ha pujat de categoria matemàticament, i demà més, que vagi molt bé, adéu-siau, sigueu bons.